Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Comencem amb imatges d'ahir de vesprada, d'eixe vent de ponent, deixant-se sentir a tota la comunitat valenciana, temperatures que a Bellera arribaren als 35 graus. També tingueren presència d'alguns núvols en les zones com ara Alaquàs, Alcoi, on van caure algunes gotetes de poca importància, a l'interior de València, Cases de Moya, la posta de sol, també amb presència d'alguns núvols alts per la nit. La bona visibilitat permetia fer aquesta bonica fotografia a la lluna. L'eixida del sol este matí a Xàbia, la mar, podem dir que molt tranquil·la, fruit d'aixòs vents de ponent, especialment a vora mar, una miqueta més alterada, mar endins. Veig en aquesta imatge de real, presagiant el que anava a ser avui el dia.